Avui a l'Aula LH parlarem de les novetats per al pròxim curs escolar. Conversarem amb el tinent d'alcalde d'Educació, Jaume Graells, sobre les places que s'oferten i les noves línies que s'obriran per cobrir les necessitats. A la secció Aula News coneixerem la Laia López, una alumna de l'Institut Vilomara que ha aconseguit un premi estatal de bones pràctiques a les xarxes socials. Assistirem a la primera edició del Talent Meeting Day al Centre Educatiu Joan 23. Visitarem el Palauet de Can Buixeres, que ha acollit l'acte commemoratiu dels centres educatius que compleixen 50 anys. Compartirem un entrenament amb l'equip aleví femení de la Unificació Bellvitge, que està fent una molt bona temporada. Sabrem quins cursos ofereix el SENFO per a alumnes que no han obtingut el graduat d'ESO. A la secció A Fons visitarem l'aula multisensorial del Centre d'Educació Especial Estel Cambori. Interrogarem el president de Gent de Pau, Antoni Sanz. Us proposarem un enigma en anglès a Riddle l'Hospitalet. I dos alumnes del Centre Educatiu Sant Josep Obrer ens recomanaran llibres. Comencem! Benvinguts a Aula LH. A partir del 28 de febrer, les escoles i instituts de l'Hospitalet celebren les jornades de portes obertes per donar a conèixer com són els centres i quina és la seva línia pedagògica. La preinscripció per al segon cicle d'infantil, per a primària i per a secundària obligatòria, tindrà lloc del 29 de març fins al 9 d'abril. Per saber quina oferta educativa hi haurà a la ciutat de cara al pròxim curs i les novetats que s'oferiran, tenim amb nosaltres avui el tinent d'alcalde d'Educació, Jaume Graells. La Jaume, moltes gràcies per estar amb nosaltres. El primer tema, que sempre és el que més preocupa les famílies que han de començar els seus fills una nova etapa educativa, és el tema de les places. De si tindrem prou places per cobrir totes les necessitats, de si es crearan nous grups... Com està el tema? Bé, nosaltres participem amb el que anomenem la taula mixta planificació amb el Departament d'Educació. El Departament d'Educació és qui té la darrera paraula, nosaltres només opinem, diríem, fem aportacions, però la decisió la pren el Departament, i com cada any hem estat fent les previsions conjuntament, tenim punts d'acord, punts de desacord, i en aquest sentit el que sí que segur és que tindrem places escolars suficients, i quan diem places escolars, en base a la normativa que estableix de ràtios màximes, que són? Per grups. A primària? Ara tenim dues varietats, tenim ràtio 25 o ràtio 22, depèn de la complexitat dels centres, sí. I ràtio 30 en el cas de la secundària. I això són normes que no estableix l'Ajuntament d'Hospitalet, són normes que estableix el Govern de la Generalitat i fins i tot el Ministeri d'Educació. Nosaltres, en base a això, podem exigir que es creï un grup més quan les ràtios aquestes queden desbordades. Fins i tot durant el curs, la norma permet que es pugui incrementar un 10%. Nosaltres estem lluny d'aquesta realitat, estem molt per sota d'aquest increment. Tenim encara vacants en molts barris, uns més que d'altres, perquè la ciutat és molt diversa, i en tot cas, en base a aquestes previsions, en base a les dades del padró, en base a les tendències estadístiques de gent que demana escola concertada o gent que demana escola pública, aquí a Hospitalet i arreu de Catalunya, sempre es fa aquesta previsió. Aquesta previsió pot fallar més o menys, però sempre hi ha mecanismes que permeten corregir-ho. Hem de dir que en els darrers anys sempre hem quadrat, no hem hagut de crear grups després del procés, sinó prèviament abans, però vaja, coses molt de detall. I llavors, pel curs que nosaltres, ve, com ho tenim? Nosaltres exigim al departament, i sempre ho hem exigit, i amb els càlculs que fem creiem que això serà així, i si no ho haurà de corregir, perquè si hi ha més demanda haurà de crear algun grup més, cosa no desitjada, però vaja, no pensem que hi hagi una gran desviació, jo diria cap desviació, i exigim que qualsevol alumne que es vulgui escolaritzar en escola pública en el seu barri ho pugui fer. Això ja va ser l'any passat, per molt que es digui, així es va fer, i ho dic a televisió, si alguna família que hagués demanat escola pública, lògicament en primera opció, no sempre, però hi ha famílies que demanen primera opció escola pública, segona opció escola concertada, hi ha gent que a l'inrevés, hi ha gent que només demana escola pública, però qui ha demanat en la seva petició escola pública en el barri, si després en segona opció ha demanat escola concertada, ja va a escola concertada, però ho ha demanat la família. Però no hi ha cap família que digui, escolti, que a mi no m'han donat escola pública, jo volia escola pública, això no ha passat ni passarà.
Llavors, l'oferta d'escola pública en tots els barris està garantida. Suficient. Tot i que hi hagi, sobretot des de la xarxa groga, s'ha fet una sèrie de números segons les dades d'empadronament, segons els nens que hi ha a P3, i alguns barris sí que hi ha com més nens que oferta pública. No, el que es fa és que en el quadre, que jo crec que l'hauríem de comentar, no? Però no té gaire sentit que fem aquestes comparances, no? És dir, places que hi haurà en el barri de necessitat i oferta pública. Però és que, clar, la concertada també ha existit, i ha existit històricament. És més, hi ha famílies que demanen perquè volen anar a escola concertada, i els empara la Constitució i l'Estatut d'Autonomia, per dir-ho, a banda de les lleis educatives. Lògicament, nosaltres hem de tenir en compte aquest històric, nosaltres i qualsevol ciutat de Catalunya. Hem de dir, per cert, que en el cas de Barcelona els percentatges d'escola concertada són molt superiors que els d'Hospitalet. Per tant, si féssim aquesta comparativa, Barcelona encara sortiria molt més alarmant. Però clar, és que hem de comptar amb la concertada, perquè històricament, i aquest és un país que té unes lleis, garanteix que la lliure opció de les famílies de poder optar per escola concertada i escola pública. Pretendre que d'un any per un altre només hi hagi escola pública, primera, incompliríem la llei, incompliríem els desitjos de les famílies i, a més, cauríem en un impossible. S'hauran de crear grups nous de P3 i de primer de l'ESO? Aviam, nosaltres tenim una realitat diferent hi ha ciutats com nosaltres, sobretot les ciutats més industrials, més properes a la gran al que és Barcelona i en algun cas Tarragona també passa en alguns barris, a Girona no tant, però a Tarragona m'he dedicat a estudiar una mica també quina situació, perquè estem realment en una situació bastant excepcional, no? A diferència de la resta, no? Nosaltres tenim encara, mantenim, a banda és la matrícula viva, que això és una altra problemàtica, les demandes d'escola infantil i primària, a diferència d'altres ciutats on hi ha una davallada demogràfica, el boom demogràfic ha passat, hi ha una sociologia diferent i el debat és que no tanquin línies. Nosaltres les mantenim i en algun cas hi ha un creixement. De fet, en el cas de el que seria Collblanc-Torrassa, Florida, hi ha escoles que pugen una línia però van en compensació d'unes altres que la decreixen aquest any, però hi ha un creixement d'un grup al barri de la Florida, d'acord? I bàsicament aquest és el moviment a P3, hi ha un increment d'un grup a primària. I a primer de l'ESO sí que encara estem vivint aquest creixement demogràfic, no?, del boom demogràfic, i que sí que hi ha encara creixement, no?, d'alumnes. Sí, sí. Aquí ja vam tenir l'any passat, ja vam crear l'Institut Escola, ara ja podem dir Jaume Botell, en el cas de Santa Eulàlia, i ara inaugurem un nou Institut Escola, que ja començarà el mes de setembre. Aquest és un acord amb el departament, per nosaltres això és un goig, l'escola entenc que també ho celebra. Això sí, el departament haurà de fer les obres amb una certa urgència per garantir que les construccions provisionals durin el menys possible, que ens permet créixer dues línies d'ESO. Que és l'Institut Escola Pere Lliscart. L'Institut Escola Pere Lliscart. Que està allà a la frontera entre Collblanc, Florida, no? I en Pubillacases. Ens permet, en una barriada d'urbanisme franquista, on nosaltres com a Ajuntament reclamem que altres administracions impulsin lleis de barri, on cal oxigenar, però on malauradament hi ha dificultats de trobar espais, especialment per un institut que es necessiten més metres quadrats, etc. Hem aconseguit, hem cedit nosaltres els espais de la plaça Cadí, i allà es farà, diríem, la intendència per permetre que pugui funcionar els dos grups de l'ESO i a fer obres que ens permetrà consolidar les dues línies del Pere Lliscart de primària i d'infantil i iniciar les dues línies de secundària. És a dir, que no és que hi hagi uns barracons per sempre, no? Això depèn que es perllonguin en el temps, com ho ha passat en altres escoles de primària de la ciutat. Això depèn del Departament d'Educació, del Govern de la Generalitat, dels pressupostos. Per cert, que al no aprovar-se els pressupostos generals de l'Estat, s'han perdut 2.000 milions d'euros per Catalunya. Nosaltres hem fet un càlcul del que es necessitaria invertir
per satisfer necessitats d'escolarització futures en els propers 10 anys de primària i secundària i per fer reformes d'escoles que calen, recordem els 5 plans d'urgència i altres escoles que el departament fa anys que no inverteix, es necessitarien uns 50 milions d'euros. Parlo 50 milions d'euros no aquest any, 2.000 milions d'euros que hem perdut. És a dir, això té conseqüències. I per tant, de fet, per què fa mòduls en molts casos al departament? Perquè de principi li surt més econòmic, però a la llarga surt més car. Per tant, és una mala inversió, d'acord? Però clar, no hem de confondre el paper, diríem, que pot fer un ajuntament, que el que ha de fer és defensar la ciutat, apretar, però que això ho fan totes les ciutats. I si al final la font gran del finançament de Catalunya no funciona, no funciona l'Hospitalet i no funcionarà arreu de Catalunya. Llavors, a primer d'ESO s'obriran aquests dos grups a Pere Lliscart i s'augmenta també en algun altre institut? El que tenim és el que ja vam consolidar de l'any passat, també tenim el Pere Lliscart i un grup més que ens està funcionant molt bé i ho celebrem i recomanem perquè és un molt bon institut, l'Institut Apel·les Mestres, que també es pot escolaritzar de barris diferents. Tenim parada de metro, en el cas de la secundària doncs la mobilitat no és desitjable, però no és tan, diríem, per exemple, en cas de postobligatòria, de formacions professionals i tal, ja la mobilitat és imprescindible perquè no pots tenir FP a la porta de casa, i en el cas de la secundària els nens són més grans i alguna mobilitat es pot plantejar. De fet, hi ha alumnes de l'APLS Mestres que s'escolaritzen de Cornellà o del barri de Pubilla Cases, i per tant aquí fem un grup més i celebrem que l'Institut APLS Mestres ens funcioni la mar de bé. Allà tenim un programa fantàstic, el Rocking, no? Els quatre. A veure, a l'Ajuntament el que fem és que aquells instituts o escoles que volem que ens funcionin els mimem per sobre d'A, no? I per tant, en el cas de l'APLS Mestres, dir que tenen auxiliar de conversa en els quatre cursos de la secundària, a banda de programes innovadors, i per tant, això fa que, lògicament, pugui anar creixent. Per tant, les necessitats de secundària estan cobertes, però en el futur nosaltres ja hem cedit un altre solar. A banda del solar de la plaça Cadí, també està previst la construcció d'un nou institut al barri Centre, en un espai que està a l'Avinguda Carrilet, no? Que està al carrer Pau Casals. Pau Casals, que està doncs on hi ha ara una nova promoció d'habitatge, just davant, entre Avinguda Carrilet i el carrer Cobalt. I entendre's. Allà i sí que hi haurà un institut, allà no hi haurà barracons d'urgències el curs que ve, no? La idea és de fer un institut de nova planta. A veure, sempre que es fa un institut nou i s'inicia amb construcció provisional, perquè el que no pots fer és tenir un institut sencer, això ja ho entenem del departament, jo no vull fer demagògies, i a qui li agrada fer demagògies, però jo no, faig crítiques, però si tu comences amb dues línies d'ESO, i fas primer, amb dos grups no tindràs un institut sencer fet. El que sí és que a meitat de l'etapa ja hauria d'estar fet l'institut. Per exemple, el Paco Candel no hauria d'haver arribat, o l'Ernest Lluc, allà a completar la infantil i la primària. Ja hauria de tenir l'escola nova. Portem 3-4 anys de retard, com a mínim, d'acord? Ara, els inicis sempre és lògic que siguin en mòduls provisionals. I cal també veure el tema de la zonificació. En el futur el soterrament de la via ens generarà un debat en aquest sentit, no exempt de polèmica, perquè l'aspecte sociològic no és descartable que pugui generar algunes polèmiques d'ampliar la zonificació, etc. Però això ja vindrà en el futur. De moment el solar el tenim aquí, tenim altres solars planificats, això que es diu que no es planifica, això no és veritat. Nosaltres tenim, lògicament, allà on preveiem que hi pugui haver un creixement, doncs, solars disponibles. També depèn molt de les pròpies promocions privades, però sempre que hi ha obra privada també hi ha espais reservats de sòl públic per poder tirar endavant els equipaments necessaris. El curs passat es va posar en marxa el primer institut escola, el curs que ve es posarà en marxa el segon institut escola. És una bona fórmula necessària en alguns barris? Està previst algun tercer institut escola? De fet, el nostre punt de desacord amb el departament, nosaltres hem arribat a acords amb el departament, hem fet una... Perquè, a veure, si només ens quedem a la reivindicació no avancem. L'acord és important per consolidar, per avançar, però sí que és veritat que mantenim certs punts de desacord amb el departament. Jo crec que el departament no és suficientment valent per planificar,
planificar a vegades bé no està exempt de polèmica, però jo crec que el recurs d'institut-escola, en el cas de la nostra ciutat, és un recurs que nosaltres demanarem molt més. L'altre dia estava parlant amb una altra comunitat educativa, ara de moment no diré quina, no? Però on estàvem, jo coincidia amb ells, de que primer hem de respectar el desig personal del centre el que vol ser, perquè la concertada bo i que ho pot fer. Per tant, criteris de planificació global que diríem, limiten el dret a ser d'un centre, jo no el comparteixo. Però a banda, jo crec que l'Institut d'Escola ens permet planificar molt millor. I cal també un debat respecte a la postobligatòria. Tenim una postobligatòria massa, diríem, atomitzada en diferents centres. Això fa que no tingui una massa crítica d'oferta atractiva pels alumnes, perquè la postobligatòria té, el batxillerat, per exemple, té les matèries de modalitat, no tots els instituts poden oferir totes les matèries de modalitat, paga molt la matèria tecnològica que es treu fora, i per tant unes propostes valents de planificar bé la postobligatòria que volem i l'obligatòria que volem amb els instituts d'escola, crec que cal. Ara, això l'Ajuntament no ho pot fer, això ho ha de fer el Departament. Nosaltres li donarem criteri, li donarem opinions, però crec que el Departament ni té els recursos, en aquests moments no té els recursos, no, a nivell global de Catalunya prou feines tindrà el Departament per posar mòduls, i fins i tot jo haig de dir públicament que en les negociacions ni els mòduls tenien garantits, ni els mòduls, creixem que hi ha mòduls, doncs, ni els mòduls estaven garantits. Per tant, la situació de finançament de la Generalitat és crítica. I jo manifesto la meva preocupació, la manifesto a Hospitalet, però la manifesto pel conjunt de Catalunya. És a dir, hem de garantir uns mínims. Si això no és possible, patirem. A banda de places, noves escoles i tot això, l'educació és molt més que això. Sí. I a l'Hospitalet tenim diferents accions de política educativa innovadora, com pot ser els tàndem, com pot ser les escoles que formen part de la xarxa d'Escola Nova 21, com pot ser ara el programa d'Educació 360. En això sí que l'Ajuntament, diguem-ne, té com més mà, no? Què esteu fent en això? Esteu, el que tu deies de la pell als mestres, no? Doncs tenim l'auxiliar de conversa a tots els curs, tenim també un tàndem. Esteu apostant per aquest tipus d'accions? Què ens espera el curs que ve? Ampliarem? Bé, amb això i només un trosset d'obres, i fent obres, que no ens pertoca. Aquest estiu tenim previst, aquest estiu, hi ha una cosa que és que renovarem tota bona part de les calderes de les escoles de primària en dues fases, que això es podrà fer abans perquè es pot compaginar amb el funcionament del dia a dia escolar, però també fem altres inversions que situen per sobre de les que farà el Departament, que és l'administració competent. Nosaltres hem valorat que entre el que es faci aquest final de curs i a l'estiu farem una inversió d'1.750.000 euros. Per tant, és una aposta. Quan es va fer els plans d'urgència es van canviar les cobertes, una de les cobertes la va finançar amb acord amb el Departament, l'Ajuntament. Per tant, nosaltres sí que ens hi posem, més enllà del que ens toca, del que toca un ajuntament, perquè no té les competències en educació. Nosaltres només hauríem de fer el petit manteniment de les escoles. L'alcaldessa sempre ho diu, si ho haig de fer, ho faig, ho fem. Però també demanem a l'administració competent que ho pugui fer. I no critiquem a l'actual equip de direcció, critiquem la situació financera que està patint Catalunya com a conseqüència dels bloquejos dels pressupostos. Encara vivim pressupostos de retallades. I clar, evidentment, hi ha un altre aspecte que per nosaltres és prioritari. Nosaltres volem escoles de qualitat i l'únic que podem fer és ajudar que això passi, no decidir-ho, perquè en primer lloc qui ho ha de decidir són les pròpies escoles, no? I en segon lloc l'administració, que és qui té la inspecció, qui té d'alguna manera la governança dels centres. Però nosaltres som els seductors, perquè de fet jo vaig a una escola i li explico un projecte, l'escola pot apuntar-s'hi o no. Però què passa? Que tenim escoles magnífiques, que quan els anem a seduir en projectes que jo crec que tenen un element d'innovació i de millora de la qualitat, doncs s'hi apunten. Bueno, precisament la setmana passada que parlàvem en aquest plató d'Escola Nova 21, sí. Al final del programa les escoles que van venir el que deien era nosaltres ens apuntem, creiem que això és important, però també necessitem el recolzament, el suport de les administracions, perquè de vegades aquestes coses també necessiten obres. Sí. Distribucions diferents per fer, sí, coses noves, o que l'administració sigui més flexible en algunes coses, en temes horaris o coses així. Clar.
Què pot fer l'Ajuntament aquí? Perquè si tu dius, estem cobrint unes obres que no hauríem de fer nosaltres, que són coses necessàries perquè no se'ns caigui a l'edifici, vale? Llavors, fins a quin punt podem arribar a això? A part de donar-los el copet de dir, vinga, va, innoveu. El projecte Escola 921, després ja parlarem dels horaris i d'això que em deies, però el projecte Escola 921 és un projecte que s'inicia d'una manera molt espontània, l'agència apunta, la Fundació Bofill, altres administracions, el departament de moment no s'hi enganxa, i nosaltres ens demanen suport, i nosaltres vam fer un suport, és a dir, vam liderar, vam coordinar, vam ajudar, vam ficar fins i tot recursos perquè això fos possible, i hem participat. Per tant, aquí nosaltres acompanyem. Horaris de l'escola, això nosaltres no podem entrar, això és el Departament d'Educació. Que caldria horaris molt més flexibles, que caldrien normes no tan burocràtiques, convençut. Jo tinc el meu passat també, vaig tenir les meves responsabilitats, jo vaig coordinar el decret d'autonomia de centres, el decret de direcció dels centres, són decrets que jo crec que són molt avançats, que donen moltíssima autonomia als centres per poder organitzar-se de maneres diferents. Però jo crec que l'actual equip no és suficientment valent i, per tant, no deixa aquesta llibertat. Clar, però això és problema del departament. I aquest equip encara té una visió més moderna que el de la dama antiga de la senyora consellera Rigau, que va ser una consellera de trista memòria, que va tornar a la rigidesa, a tots els centres iguals, compta amb els horaris, etcètera, etcètera. No? Afortunadament, ara tenim una altra realitat, però crec que cal donar més llibertat als centres perquè puguin treballar per àmbits, que superar el concepte de matèria. Evidentment, quan un vol fer juntar dues aules perquè juntar els mestres i poder fer coses, diríem, molt més innovadores i que et permetin treballar d'una altra manera, això requereix d'obres. Clar, nosaltres podem fer el manteniment, però no el fer obres estructurals i tal, no? Això és veritat. Ara, jo crec que tot i que no hi hagin obres, tot i les limitacions, hi ha molt marge per poder fer coses. I, de fet, les nostres escoles ho estan fent. Els tàndems sí que són cosa de l'Ajuntament. I sí que són també uns programes que ajuden a singularitzar les escoles. Quina valoració així fas dels tàndems i què tindrem el curs que ve? Tindrem més tàndems o ja estan totes les escoles més o menys tenen algun programa associat? A veure, el programa dels tàndems és cosa de l'Ajuntament, però volem la implicació sempre del Departament, perquè volem que s'avaluï i qui avalua és la inspecció. Per tant, volem la implicació del departament, la demanem sempre, tot i que qui paga és l'Ajuntament. Passa el mateix amb els plans educatius d'entorn, que també doncs els financia el departament, quan anteriorment els havia finançat el departament, però a l'etapa Irene Rigau va deixar tot a zero. No? Quina valoració fem? Molt positiva. De fet, que la facin els centres, que és qui han de fer la valoració. Jo, les reunions que fem i les trobades que fem, fan una valoració molt positiva. De fet, hi ha escoles que diuen, i no podíem tenir un segon tàndem? Home, no, és, perquè el tàndem és bé per quedar-se, perquè l'escola tingui personalitat pròpia, es diferenciï, tingui un projecte molt vinculat a aquell centre d'interès que prefigura un tàndem. No? El tenim a totes les escoles i instituts públics, i aquí l'escola concertada se'ns queixa molt, i jo crec que amb raó, de que si volem fer un sistema educatiu i un servei públic educatiu d'igualtat de drets i igualtat de deures, doncs també hauríem de tenir aquest servei. No? Com ha passat, per exemple, amb el cas de les auxiliars de conversa de quarts d'ESO, que aquí sí que ho té tant la concertada com la pública. Tenim a sobre de la taula un parell, ja per acabar, un parell d'elements que volia comentar. Un és la guia de les escoles, que comentaven, com comentaven, l'oferta escolar. En aquesta guia està inclosa tota l'oferta escolar de la ciutat i que es reparteixen les famílies que han de començar cicle educatiu. I també es pot trobar a la pàgina web municipal. I també tenim aquí uns paperets que fan referència al YOMO. El YOMO és el Youth Mobile, és un saló que es fa al mateix temps que el Mobile World Congress la pròxima setmana i que enguany té un parell de novetats, no? Relacionades molt amb la ciutat. No? Es fa a la Farga. Sí, quines són aquestes novetats? En primer lloc, a veure, l'any passat va començar el YOMO i com ens hem d'anar posant en rodatge i totes les escoles, i com una de les grans novetats és que les escoles de la ciutat tindran un estand propi.
I són 10 escoles que han participat, moltes de tàndems. Hem fet una selecció de temàtiques que se diuen més al que és les noves tecnologies, però les converses que vàrem tenir amb els representants del IOMO és que és important l'espai virtual, però és important també lligar aquest espai virtual amb cosa física, no? I, per exemple, el cas de la robòtica. En el cas de la robòtica no deixa de ser que acaba havent-hi una realitat no virtual. Els robots es mouen, els toques, etc. Per tant, volen tenir aquesta doble realitat, la virtual i la no virtual, no? És a dir, la real. Tindrem un stand amb 10 escoles de la ciutat, sí, que fan tàndems relacionats amb tecnologia. Per exemple, el rocking, que és una manera d'aprendre música a través de, diríem, d'instruments que et permeten l'autoaprenentatge, i per tant farem una mostra en aquest sentit, temes de robòtica, temes de ciència, sobretot molt vinculats a l'IDI vell, i per tant aquí és una de les grans novetats. I la segona novetat és que, no sé si coincidirem amb les que tu veus, bueno, però jo crec que és la que anuncia el paper, Bueno, és el tema del dissabte. El dissabte. El tema del dissabte és obert a les famílies de l'Hospitalet i convidem a tothom a participar-hi. Allà també serà l'estand nostre de les escoles i la veritat és que us haig de dir que els responsables tècnics del IOMO, en base a les experiències que portem com a ciutat, han quedat molt sorpresos. La veritat és que us recomano que aneu a l'estand de les nostres escoles perquè realment és fantàstic. Abans em deies els tàndems, quina valoració? Sí. Doncs això, els tàndems ho ha procurat bastant, no? Bueno, aprofitem per informar que Televisió L'Hospitalet estarà a l'estand municipal amb el nostre tàndem que fem de comunicació audiovisual. Ai, sempre m'oblido d'això. I que també aprofitarem perquè el programa de la setmana que ve el farem des d'allà, des del IOMO, per informar de tot això. I Torrebarrina, per exemple, sí, també serà present. Torrebarrina, ara s'han presentat recentment els serveis educatius de Torrebarrina i aquest sí que és un repte de futur. Si em preguntéssiu cap a on hauria d'anar la ciutat o què podria ajudar l'Ajuntament, dic ajudar, sempre dic ajudar l'Ajuntament a que passin coses, tot el que té a veure amb les noves tecnologies, amb les plataformes d'aprenentatge virtual, l'avaluació, l'autoavaluació dels alumnes, la tutorització de les aules, el tema tecnològic està encara molt per desenvolupar. I jo crec que des de l'Ajuntament i des del municipi podem ajudar molt a que passin coses en les nostres escoles. Doncs jo m'agraeix, moltes gràcies per acompanyar-nos, per informar-nos de com tindrem el curs que ve les escoles. I vosaltres us espero després d'aquesta petita pausa. Després de la pausa comencem amb les notícies. Google, BBVA i FAT han lliurat els Premis Estatals Connectados, que premien les propostes per fer un ús responsable de les xarxes socials. Al concurs s'han presentat 6.500 alumnes i només 8 han estat premiats. Una de les persones que ha aconseguit un premi ha estat la Laia López, una estudiant de quart de l'ESO de l'Institut Vilomara. Hem parlat amb ella i ens ha explicat en què ha consistit aquest concurs. La Laia és una de les guanyadores del Premi Connectados, un joc online dirigit especialment a adolescents que de forma divertida facilita pistes sobre com gestionar les TIC de manera més segura i responsable i fomentar un ús constructiu d'internet des del respecte a un mateix i als altres. Era un joc que era que una noia desapareixia i llavors a partir de la informació que t'anaven donant i tot això, havies de trobar-la, per exemple, la ubicació, els últims missatges, les fotografies. Doncs, per exemple, que les fotos que tu penges a les xarxes no són només per tu, sinó per tothom. Després, la ubicació, que a partir de la teva ubicació poden trobar on estàs fàcilment. Després, les xarxes socials, que no fiquis informació confidencial. El joc consistia en trobar un adolescent a través d'unes pistes. Al cercar aquesta noia, els joves descobreixen la importància de saber gestionar la privacitat, no facilitant les dades personals a desconeguts i també el respecte a la privacitat, entre d'altres. Creo que ellos no son realmente todavía conscientes de lo que esto supone, pero sí que es verdad que poco a poco
les vamos insistiendo en la importancia, bueno, primero de la seguridad de las contraseñas, de no dar demasiadas pistas, no publicar cosas que no quieran que otros vean. Pero creo que no son conscientes, pero a la vez si les pones algún vídeo o hacen alguna actividad de este tipo, como que les es mucho más cercana, bueno, pues al menos un poco mosqueadillos se quedan. La Laia utilitza Instagram i WhatsApp. Després de participar en aquest joc, ha pres algunes mesures que abans no va tenir en compte. Perquè abans tenia el meu nom i cognoms ficat al... Bueno, com la persona que entra veu el perfil i tot això, tenia el nom i cognoms, l'edat que tenia, la ciutat on vivia i l'institut. I la... Llavors, clar, ho vaig canviar i ara tinc Laia, però perquè també surt el nom d'usuari, i ja està. El projecte Conectados és una iniciativa de Google, la Fundació BBVA i FAT, que té com a objectiu promoure entre els adolescents l'ús adequat i responsable de les TIC, les xarxes socials i internet. Aquestes s'han convertit en una eina fonamental i d'ús intensiu entre els més joves i per això cal fomentar el seu ús responsable per minimitzar els possibles riscos. El Centre d'Estudis Joan 23 ha organitzat per primer cop el Talent Meeting, una jornada en què els alumnes de l'últim curs del cicle formatiu d'animació d'activitats físiques i esportives han participat en entrevistes amb empreses del món de l'esport on podrien treballar en el futur. Així és com es va desenvolupar la jornada. En el món del vertigen, 6 minuts i pim-pam, explicar el currículum i les qualitats personals i esperar. L'alumnat del segon curs del cicle d'animació d'activitats físiques i esportives al Centre Joan 23 de Bellvitge ha copsat com seran les entrevistes reals de feina una vegada acabin la formació. Penso que és una oportunitat bastant important i penso que realment ens obre moltes portes per veure el que hi ha al treball i a la formació. I bueno, realment això, penso que és una oportunitat molt important que podríem aprofitar moltíssim. Aquestes entrevistes de feina les han hagut de repetir fins a 14 vegades amb diverses empreses i organismes de l'esport i del lleure. Aquesta activitat s'inclou en el pla formatiu del Centre Joan 23, que procura que l'alumnat tingui experiències reals i directes del pa que s'hi dona al món laboral. Forma part del canvi metodològic, no? de practicar totes aquelles, no només competències tècniques, sinó també aquelles competències personals i socials que després han de ser bons sense aquestes competències en l'entorn professional. Llavors, és millor que ho practiquin aquí amb nosaltres, en un entorn més controlat, i després ja quan s'ho trobin a la vida real ho tindran més fàcil. Pel que fa a les empreses i entitats, s'han interessat pels coneixements acadèmics d'aquestes i aquests joves, però també i sobretot per les seves capacitats emocionals, com ser propositius i proactius. I en el cas d'aquesta empresa de fitness dirigida per dones, també es posa molt d'èmfasi en els idiomes. Perquè amb el desenvolupament de marca personal molta gent vol tirar la seva marca personal online i online vol dir que obres el mercat i que no hi ha fronteres, amb la qual cosa et pot entrar molts clients en anglès. I després perquè molts fiquen el tema de casal d'estiu i molts casals d'estiu que s'organitzen tenen activitats en anglès. Exacte, per això mateix hem fet un parell de preguntes en anglès per corroborar que el nivell que han posat d'anglès al currículum sigui real. I tot i que la tàctica de l'entrevista s'ha preparat a classe, sempre hi ha preguntes que sorprenen i cal improvisar. Me ha llamado la atención porque no la tenía preparada y no me la esperaba, y es ¿qué haces en tu tiempo libre o qué haces en tus ratos libres? Creo que es algo que es bastante común que te lo pregunte, pero me ha pillado un poco desprevenido. Sí, iba demasiado centrado en lo personal y en lo laboral, y al final prácticamente me he olvidado de que también tengo vida después de estudiar y de trabajar. Més de 90 joves fan al Centre Joan 23 el cicle superior d'animació d'activitats físiques i esportives, un cicle que, segons la direcció, té bona sortida laboral i permet fer el salt a la universitat. L'Ajuntament ha celebrat un homenatge a un total de 22 centres educatius de l'Hospitalet que enguany celebren els 50 anys o més treballant a la ciutat. Hem assistit a l'acte que ha tingut lloc al Palauet de Can Boixeres. Són representants de les 22 escoles públiques i concertades que enguany celebren 50 anys o més treballant a l'Hospitalet. Un exemple n'és l'Institut Santa Eulàlia, que fa més de 60 anys que va obrir les seves portes al barri. El COPEM es va inaugurar, com he dit, el 58, el patronat, va costar molt i va ser tot un esdeveniment quan es va inaugurar el barri. Des de llavors, bueno, ens han anat passant promocions i jo crec que podem estar orgullosos de tota la gent i del nivell que durant aquests anys hem pogut donar a totes aquestes persones que han passat per l'institut.
L'escola Outmar es va posar en marxa fa 51 anys, una trajectòria de més de mig segle ensenyant als infants de Pubilla Cases i Can Vidalet. No té res a veure des de quan jo vaig ser alumne i vaig viure i estudiar a l'escola on avui soc director, a l'educació i que tenim avui en dia, i hem canviat els centres, les maneres d'ensenyar, bueno, en definitiva, han canviat la societat i els alumnes. Ens hem adequat també a la realitat que avui dia, que tenim avui en dia. Amb l'entrega d'aquest obsequi elaborat per l'entitat Alpi, l'Ajuntament ha volgut reconèixer i agrair la tasca educativa d'aquests centres al llarg dels anys. Queda un any per fer el 50 aniversari de la Llei General d'Educació, la llei que va portar el BUP, que va portar l'EGB i que ja va ser un pas endavant en el que és la universalització de l'educació, en aquell moment fins als 14. Però de la mà d'aquestes escoles hem aconseguit la universalització de l'educació fins als 16 anys i ara volem anar més enllà. Parlem de segones oportunitats per portar els alumnes a una formació postobligatòria que va més enllà dels 16 anys d'èxit. El projecte educatiu no té res a veure amb el que nosaltres estudiàvem i amb el que nosaltres fèiem, però crec que molt de pes del que nosaltres vam recollir d'aquestes persones que avui es reuneixen aquí està reflectit en el projecte educatiu del Paco Candel. L'acte va comptar amb l'actuació de Veus del Món, la coral del Centre de Normalització Lingüística, fruit del tàndem que realitza amb l'Escola Municipal de Música Centre de les Arts. Una vintena de joves de la ciutat que no han obtingut el graduat de l'ESO participen en els cursos del programa de formació i inserció que organitza l'Ajuntament. Els joves reben formació de cuina, càtering i serveis de restauració. A més, poden fer pràctiques en empreses. En Richard té 17 anys. Per problemes personals no va poder acabar els estudis i li va sorgir l'oportunitat de participar en el programa de formació i inserció en les especialitats d'auxiliar d'hostaleria que s'imparteix al CEMFO i en l'actualitat es prepara per poder finalitzar aquest curs. Per ell, aquest programa és una bona oportunitat per continuar amb els estudis i alhora poder inserir-se al món laboral. Para mí es algo nuevo porque nunca lo he hecho y pues nada, he aprendido a hacer cosas que no sabía ni que iba a aprender. Y pues estoy aprendiendo a hacer cafés, cosas de la sala, cosas de cocina que me están explicando muy bien aquí. Aquí me están explicando cosas para aprender más, o sea, para el aprendizaje personal y para, pues nada, para poder trabajar, ya que no pude terminar los estudios. En Benjamín té 17 anys, com el Richard també va deixar els estudis en el seu cas perquè no li agradava l'institut. Ara està fent un curs de cuina i està molt content amb el canvi de rumb en la seva formació. Este curso me surgió porque me dieron opciones en mi instituto para hacer cursos para sacarme la ESO y me dijeron cocina y yo pues llevo tiempo ya el amor por la cocina y pues me metí a cocina y ahora mismo estoy bien, la verdad. Me gusta bastante porque está completa, tiene unos buenos profesores, está llena de lo que es la vida real fuera. Aquí se pasa lo mismo que si salgo a trabajar fuera, es lo mismo y pues se ve bien. Aquests cursos es plantegen com una acció formativa i professional que permeti als participants el seu desenvolupament personal, alhora que adquireixen competències que els faciliten la inserció social i laboral i la continuïtat formativa en els ensenyaments de formació professional. També sabem que són nois i noies molt joves i, per tant, en molts casos l'interès és que es retornin al sistema educatiu reglat. Per tant, que després d'aquesta primera experiència i d'aquest aprenentatge inicial puguin continuar estudis amb una formació professional, amb un cicle de grau mig en el sector de l'hostaleria, s'acabin de formar en 2 anys. Nosaltres intentem donar el màxim possible d'oportunitats als joves, de tenir una experiència en empreses, que poden ser restaurants, poden ser hotels de la ciutat, i arrel d'aquestes pràctiques molts dels joves aconsegueixen un primer contracte laboral. Són joves, bastant joves, i tenir una primera experiència després de fer unes pràctiques en un centre de formació doncs és una molt bona oportunitat per a ells i la veritat és que és un mètode de formació que funciona molt bé. En aquest programa hi participen joves de 16 a 21 anys que han finalitzat l'ESO sense obtenir el títol de graduat. Aquestes accions formatives tenen una durada de 1.000 hores i compten amb la col·laboració d'empreses de la ciutat i de l'entorn on els alumnes faran les pràctiques.
L'equip femení a la vida de la Unificació en Bellvitge està assolint molts bons resultats aquesta temporada. Hem visitat un entrenament de l'equip i els hem preguntat per les claus d'aquesta bona trajectòria. Una de les sensacions de la segona catalana a l'Evi és sens dubte la Unificació en Bellvitge. Després de 14 jornades ocupa la quarta posició de la Lliga, un fet notori si es té en compte que la temporada passada el mateix equip va quedar penúltim amb només dues victòries en tota la competició. Des del club asseguren que aquest gir de 180 graus s'explica per haver mantingut el mateix grup de jugadores, la qual cosa ha provocat que es coneguin millor entre elles. Y entre ellas mismas ya es pasarlo bien, se lo pasan bien, disfrutan jugando y entonces, bueno, ves que también luego aparte de terminar el partido, pues siempre acaban cenando o comiendo en algún bar o se quedan aquí en el bar de la uni comiendo, entonces claro, quieras o no quieras, eso también es parte del entreno. I això fa subir mucho la moral. Un altre factor que també ha sumat a la trajectòria de l'equip és el bon ambient que es respira dins del vestidor. Te lo pasas muy bien y también que es como un tipo de familia que juegas como en el patio del colegio. Al estar todo un año junto el año pasado, son las mismas chicas, han subido en grupo, tal y como el mismo equipo ha continuado, menos tuvo una chica que se fue al infantil. Y bueno, pues de haber estado conjuntadas el año pasado, pues bueno, ya han cogido esa confianza, han hecho una pretemporada muy buena y a partir de ahí, pues bueno, la confianza poco a poco pues te va subiendo hacia arriba. A ningú ja se li escapa que l'èxit del futbol femení és una realitat que cada dia que passa creix més. Cada vegada hi ha més jugadores que el practiquen i la qualitat del joc millora constantment. Per tot plegat, rebutgen que ningú parli malament del futbol femení. Que si a ti te gusta de verdad el fútbol, pues que da igual lo que los otros digan. Mientras tú seas feliz, pues da igual todo. Que eso es mentira, que si tú te lo pasas bien jugando, pues ya está, deja, no hagas caso a lo que te digan los demás y ya está. La UNI compta a dia d'avui amb equips amateur, cadet juvenil, infantil, a la vi i un de promeses que dona la possibilitat d'iniciar-se en l'esport del futbol. Per segon any consecutiu, l'àrea de joventut organitza els tallers de teatre crític adreçats a estudiants de secundària de la ciutat. Enguany hi participen uns 60 alumnes de 4 instituts, Apel·les Mestres, Can Vilomara, Pedraforca i Jaume Botell. Hem visitat una de les sessions per saber com treballen les emocions a través del llenguatge teatral. Hasta el momento en el que el dragón del pueblo fue a por él. Representen una de les escenes que ells mateixos han ideat. Aquests nois i noies formen part del programa de Teatre Crític, una iniciativa adreçada a alumnes de secundària que pretén fomentar la creació de grups de teatre als instituts de la ciutat. Es tracta d'un projecte d'intervenció social que enguany arriba a la seva segona edició i que fa del teatre una eina de cohesió. Una activitat que ajuda a millorar les habilitats comunicatives dels alumnes al mateix temps que afavoreix la creativitat i l'esperit crític. Bueno, aquests tallers consisteixen, jo crec que, en conèixer les persones no només de la classe, sinó de tot l'institut, i també per treure's els nervis. Pues de perdre una mica més la vergonya, perquè jo tinc molta vergonya, d'expressar més les emocions que sents o que tu penses que sents. El primer de tot, el que nosaltres volíem i teníem ferm una convicció que seria l'èxit, és que els joves participessin en un entorn fora del que és l'habitual. El segon és que es coneguessin entre instituts i generessin un projecte en joves de diferents zones de la ciutat i de diverses edats i diversos instituts. I el tercer, que treballin des d'una perspectiva crítica totes les preocupacions que avui mateix tenen ells com a joves. En el curs, que condueixen professors d'Aplaudit i Teatre, hi participen una seixantena de nois i noies dels instituts Apel·les Mestres, Can Vilomara, Pedraforca i Jaume Botell. Uns tallers que a través del debat i la participació aborden les principals inquietuds dels joves. Aquest any, per exemple, han triat ells, perquè ha sigut a fi de dir què ens preocupa, i el màxim tema ha sigut el de la violència de gènere. El que hem fet ha sigut començar a treballar amb ells en diferents escenes que ells mateixos han creat, i també fonamentant el treball en els micromasclismes. El programa culminarà el 4 d'abril amb una representació conjunta dels alumnes participants a l'Auditori Barrades, un espectacle de teatre crític al voltant dels diferents tipus de violència que més endavant es vol portar a diversos centres educatius de la ciutat.
L'Escola d'Educació Especial Estel Cambori disposa d'una aula multisensorial que ofereix una forma d'aprenentatge sensorial molt important per a alguns infants amb discapacitats severes. Hem visitat l'Estel Cambori per conèixer la importància d'aquest espai i quines són les seves aportacions pedagògiques. L'Eric Cayoles ha preparat aquest reportatge. Bé, doncs estem a l'escola l'Estel Cambori, que som l'única escola d'educació especial pública de l'Hospitalet. Ja tenim nens des dels 4 fins als 20 anys. Us volíem presentar a la sala multisensorial de l'escola. En aquesta aula tenim alumnes amb discapacitat mental severa o bé amb alumnes que tenen trastorn de l'espectre autístic. En aquesta aula doncs, podem treballar diferents sentits. La integració sensorial d'aquests nanos ha estat al llarg del seu bagatge vital ha estat alterat d'alguna forma o una altra i aquesta eina ens serveix per poder treballar una miqueta més aquesta integració dels sentits i poder percebre el món d'una forma més ordenada. Les sessions sempre es fan de manera individual, duren mitja hora. Quan arribem aquí, la rutina és seure al sofà, treure sabates i l'adult, en el cas dels petits, decideix quina feina o activitat vol fer o quin material utilitzarà. En els que són més grans sí que són més capaços de demanar què volen fer. Doncs bé, tenim diferents objectes. Un d'ells és el primer que podem veure, que és la caixa de llum. En aquesta caixa de llum es treballa molt el sentit de la vista, evidentment. El que passa és que pot entrar l'alumne, se sent protegit per totes bandes, que és una cosa també a treballar amb els nostres nanos. No? Un altre element que tenim, que és el panell de llum i so. El següent element és el llit d'aigua. Després tenim en aquest mateix espai el feix de fibra òptica. El feix de fibra òptica, per treballar-lo bé, necessitem que tota la sala estigui a les fosques. Amb ell, el nen també es pot embolcallar diferents parts del cos. L'altre element que tenim, que és la llum negra. Tenim una caixa plena d'objectes blancs, que els nens es poden posar els objectes a sobre, com són guants, barrets, nanulleres... Tota estimulació visual, però et serveix alhora per fer treballar la comunicació, que és l'objectiu prioritari en tots els casos. A continuació tenim el matalàs vibratori, en aquest el que l'objectiu prioritari és tenir consciència de la propiocepció, d'aquest sentit, del propi cos. Aquí tenim el panell tàctil. En aquest panell tàctil, això, sobretot és el sentit del tacte i relacionant-lo amb altres materials que tenim. Una cosa molt important que treballem aquí, i bueno, treballem totes les hores que estem amb el nen, però aquí sembla que es fa un poquet més fàcil, és treballar el vincle. Què és el vincle? Són nens habitualment molt tancats al món i vincles, crec jo, quan comences a formar part del seu món. Ells confien en tu, que tu estàs allí, per lo bo i per lo dolent. Per tant, se senten protegits i aquí poden experimentar coses que els dona molta por, però com estàs tu, són capaços de fer-ho. Bueno, ells ja són capaços de soltar, se fan molt més valents. Tu també, com a adult, pots apretar una miqueta més perquè saps que confien en tu i un cop tens vincle, doncs, bueno, ja tens la meitat de la feina guanyada. Aquesta aula és imprescindible per treballar amb nanos d'aquestes característiques. És el que els dona l'energia per poder continuar treballant després dintre del grup. A partir del decret d'inclusió, aquesta seria una aula bàsica per tenir a totes les escoles. Això no sabem si serà possible o no, no? Però traslladar aquesta aula a una aula ordinària seria genial per poder treballar amb els nostres alumnes. Arriben a fer coses aquí que ningú s'ho imagina, se solten moltíssim i els nens, bueno, hi ha molts nens que et penses que potser dius, ara no sé si m'entès, però quan tu els dius, anem a la multi,
els hi canvia l'expressió de la cara i molts se saben el camí perfectament, des de la classe fins a la multi. És un treball molt maco. I surten, ja et dic, normalment molt relaxats, i n'hi ha que enfadadotes perquè s'ha acabat allò que m'agrada molt. Però els hi serveix moltíssim, moltíssim. Soc Antoni Sanz, Sanz Guasc, i soc d'aquí, ara visc aquí a Espitalet, però soc de la província de Lleida. La gent de Pau m'han fet president, jo i a gust. Ui, allà, llavors era molt diferent que ara. Abans pues, l'escola era molt, molt tradicional, més allà fèiem restes, sumes i poc més, vull dir que t'ensenyaven a llegir. I fins als 14 anys vam anar al col·legi, però era molt, molt limitada l'escola d'abans, vista ara. Vista ara, pues, el primer any hi ha crios que tenen 5 anys i ja saben més que nosaltres que teníem 14 anys, perquè estàvem més limitat tot. Era una escola de poble, era la província de Lleida, a Arbeca, que és un poble molt, molt famós per ell mateix, pel nom i pels fets. I pues, mira, pues allà, pues, en el poble, i anàvem allà el dia que ploia, pues, a vegades que la meva mare, ai, no, que plou, no hi anem, no passava res. I tot, vull dir, era una mica més no era com l'escola d'ara. Bueno, allà n'hi ha molts de records perquè entre amics érem allà al poble, entre amics i com la joventut, disfrutàvem més que ara. Perquè ara estan amb el telèfon o estan amb un ordenador o estan d'això. Nosaltres no. Allà teníem tertúlies i jugàvem entre nosaltres, jugàvem amb coses senzilles que fèiem nosaltres mateixos. I jugàvem i estava una altra cosa. Era la joventut nostra, molt diferent de la que avui dia hi ha. No sé si és més bona o més dolenta, però avui dia també jo la trobo potser més intel·ligent ara que abans. Érem més ignorants, però potser vivíem feliços tant o més que ara. No, pitjor record, no. Si vols tu, no tinc. Podia passar cosetes molt petites, però jo no. Que record dolent no el tinc. No ho tinc, perquè pues, era una cosa que t'ensenyaven molt. T'ensenyava el mestre també, estava limitat, perquè no eren els mestres que estaven avui. T'ensenyaven el que podien i el que sabien ells. Sí, la matemàtica. Jo soc molt de números. Jo la matemàtica m'encantava molt. Sí, però també el que diem, passaves anys i anaves, mira, canviaves de classe, I res més, vull dir que no tenies uns exàmens i no tenies tot això, perquè abans no es feia tot això. Alguna vegada érem traviesets, perquè si no ho feia un, ho feia l'altre, i per un, per l'altre, pues, sí, hi havia cosetes. Bueno, els professors abans eren una altra cosa. Avui tenen d'estar. Abans els professors ens feien portar més respecte, i teníem més respecte perquè allà també te castigaven molt. Perquè a vegades que feies alguna cosa i dient, bueno, tu castigat de cal la paret, o si no, si fes una cosa més grossa, te feien pa de la mà i amb un regle pegaven a la mà i te pegaven 4 o 5 amb el regle, pegaven d'això. No feien sang, jo que no, tampoc no sang, però feien deixar la mà ben vermella. I és clar, i això feia comprendre les coses. I fer respecte, no? Una mica de respecte. Si després li diem un nom, o li traiem un nom o algo a aquell mestre, perquè era això, era allò, però... Sí, allà mos fent portar més, una mica més respecte. Welcome to today's Riddle l'Hospitalet. In l'Hospitalet, there are a lot of teams which play different sports. Football, basketball, baseball, water polo. There is also an important American football team. Do you know its name?
If you want to participate on this week's contest, you only need to enter into Aula LH website and fill in the questionnaire with the correct answers. On Wednesday, we'll hold a raffle to share one award among all the contestants. Aquests són els guanyadors de la setmana. Felicitats! WhatsApp es el método para que por fin hables inglés. Viniendo siempre que quieras y a la hora que quieras. Con clases reducidas. Hablando en inglés. Buenos días. Divirtiéndote en inglés. Yeah. Y con tarifa plana. ¿Quieres hablar inglés? Sí. Quiero decir, yes. Pues vive en inglés. What's up? Welcome to the English Revolution. Aquesta setmana a la secció A mi m'agrada visitem el Centre Educatiu Sant Josep Obrer. L'Alba i l'Hugo ens recomanen llibres. Hola, em dic Hugo. Vaig a l'escola Sant Josep Obrer i tinc 11 anys. Avui tinc l'honor de presentar-vos un nou llibre. Es titula Comença l'ESO, de Maria Menéndez Ponte. Vaig escollir aquest llibre perquè els nois de la meva edat estem una mica nerviosos al canvi de primària a l'ESO i per això vaig agafar aquest llibre, perquè vaig pensar que em podria resoldre alguns dubtes i així va ser. La història comença amb la Martí, una dels dos protagonistes, amb la seva mare parlant de la responsabilitat, que els pares sempre diuen que els nens som responsables quan els interessa. Després anem amb el Noé, un altre dels protagonistes, parlant sobre els objectes de segona mà, perquè les mares i els pares ho aprofiten tot. M'agrada perquè parla sobre un transcurs de tota l'ESO, parlant de com funciona, què et pot passar, com solucionar-lo, amb consells per a principiants. Jo recomanaria aquest llibre pels nens que estiguin nerviosos del canvi de primària a l'ESO. Em dic Alba, tinc 14 anys i estudio a l'escola Sant Josep Obrer de l'Hospitalet de Llobregat. Avui us parlaré sobre aquest llibre, El sueño de Berlín, que és un llibre que tracta sobre una nena que té un TOC, que és un trastorn mental. És una malaltia que et fa repetir les coses diverses vegades, com per exemple una paraula o passar diverses vegades per la mateixa porta. L'Anna, que és la protagonista, és una nena molt tímida i introvertida i per això no té moltes amistats. La seva mare i el seu pare la sobreprotegeixen i no li deixen tenir gaires amics. A l'Anna li agrada molt la història d'Egipte. L'Anna coneix un nen que es diu Bruno, que l'ajuda molt a superar la seva malaltia i al final s'acaben enamorant. En Bruno intenta convèncer la mare de l'Anna perquè la deixi en el viatge de final de curs i els nens de la seva classe perquè el viatge el facin a Berlín. A mi m'agrada molt aquest llibre perquè és un llibre que adjunta una història d'amor amb la història d'una nena malalta. Que gràcies al Bruno, l'Anna aconsegueix acceptar la seva malaltia i acceptar que no tots som iguals. Jo us el recomano perquè és un llibre molt entretingut per llegir. I amb la secció A mi m'agrada, acabem. Podeu recuperar la carta al programa a LH Digital i podeu fer propostes i comentaris als nostres perfils de Facebook, Twitter i Instagram. El pròxim dimecres us oferirem un programa especial des del YOMO, el Saló del Youth Mobile, un espai en què alumnes de tot Catalunya podran experimentar amb la ciència i la tecnologia. Us proposem un passeig per les activitats i també una visita a l'estand de l'Ajuntament, una de les novetats d'enguany, en què escoles de la ciutat presentaran activitats relacionades amb la robòtica, la música o la televisió, entre altres. Us hi esperem. Fins aviat.